Hola veïns i veïnes, us expliquem ràpidament l'activitat del nostre grup municipal, el primer grup a l'oposició, durant aquest mes de gener. Hem començat el mes veient com s'aixeca ja la primera planta dels pisos de lloguer assequible que vam impulsar des del nostre grup amb un dels acords de pressupost, amb la política útil que fem des de l'Ajuntament, 12 pisos que seran una realitat al carrer Sant Carles i que estaran acabats a finals d'any. També hem explicat els resultats d'una altra de les mesures de política útil que hem impulsat des de l'Ajuntament, els i bons joves. 1.000 joves s'han beneficiat d'aquestes targetes de compra local. 1.000. I un altre resultat de la política útil que fem a l'Ajuntament. 262 famílies s'han beneficiat de la bonificació del 50% de l'IBI per instal·lar plaques fotovoltaiques a casa seva. Una proposta nostra que vam aconseguir fer realitat i en 2 anys ja hem ajudat a 262 famílies a fer el pas a l'energia verda amb aquesta bonificació de la meitat de l'IBI. Durant aquest mes de gener també hem anunciat la creació d'una subvenció perquè les entitats d'Igualada puguin tenir un pla contra l'assetjament sexual. I també hem fet una reunió institucional, una visita amb l'alcalde de Vilanova i la Geltrú, on hem acordat varis temes, interessos comuns que tenim entre Igualada i Vilanova i la Geltrú i que portarem durant aquest any al ple de l'Ajuntament, com la demanda de que la Generalitat impulsi ja el bus que va prometre i que de moment no ha impulsat per connectar Igualada, Vilafranca i Vilanova. I el mes de gener és un mes també de diferents activitats a la ciutat, a les quals, com sempre, hi hem participat els regidors i regidores d'Igualada Som-hi. La cavalcada de Reis, la Fira de Reis, concerts a Santa Maria amb l'organista Joan Paradell i també el pessebre de Pau Casals. També hem estat al pavelló de les Comes veient 2 grans gestes de l'Igualada Hockey Club, la classificació per la Copa del Rei i el pas a quarts de finals per l'Eurocup. Hem visitat les diferents exposicions que hi ha en marxa a la ciutat i a l'estadi atlètic més de 250 atletes han participat a la 18a Duatló Ciutat d'Igualada, on també hi hem estat. Ja ho veieu, des d'Igualada Som-hi, el PSC, el grup Ciutadà Igualada Oberta, no parem. Política útil a l'Ajuntament i política a peu de carrer participant allò que passa a la ciutat. Seguim treballant per Igualada.